Bon dia. Començarem aquest acte de presentació, no gens sorprenentment, però tanmateix agradablement multitudinari. És una alegria veure tantes persones concentrades en la presentació d'un llibre, d'un tema que ens interessa a tots els que ens trobem aquí reunits i a tots els que hi treballem en aquesta casa, és, ja ho sabeu, la presentació del llibre Normativitat, reestandardització i glotopolítica, noves mirades des de la sociolingüística catalana. Un llibre acadèmic, científic, de Miquel Àngel Pradilla. L'han rebut molt recentment i àvidament han recorregut ja les pàgines i jo ja m'he apuntat un munt de coses que duc escrites aquí, però avui sembla que el meu paper no és tant parlar dels continguts com fer de guàrdia de trànsit i organitzar una mica l'acte i donar paraules. I tenim a la taula en Lluís Peirató, catedràtic de la Universitat de Barcelona, que ens en parlarà, però també convé que saludem les persones que estan connectades telemàticament i molt en concret el professor Georg Kremnitz, que és catedràtic emèrit de romanística de la Universitat de Viena i serà el primer que parlarà d'aquest llibre. Benvingut, Georg, i tens tu, primer de tots, la paraula. Endavant. Bé, gràcies. En primer, volia donar les gràcies a Miquel Àngel i a tots els que s'ocupen d'aquesta cerimònia d'invitar-me. És per a mi un honor i un gran plaer. En el seu llibre, Miquel Àngel Pradilla aborda una qüestió important, la redefinició contemporània de la normativa de la llengua catalana, i explora un possible horitzó pluricèntric que substituiria el monocentrisme clàssic, una proposta tradicional que, convé dir-ho, ja contenia elements del pluricentrisme. La dialèctica monocentrisme-pluricentrisme és ben present en els textos del llibre d'una manera directa o indirectament. No hi proposa una solució ben delimitada, però apunta una direcció tot alertant dels avantatges i dels riscos de les possibles opcions. Les esmentades evolucions ben interrelacionades entre elles responen almenys a dues circumstàncies noves. La primera, els canvis recents de les condicions de la comunicació, i la segona, a les noves orientacions dels especialistes que s'ocupen de l'elaboració i la consolidació de les varietats referencials. Les condicions de la comunicació han canviat i continuaran canviant essencialment per dues raons. La globalització, que ja va tenir els seus primers efectes en temps prehistòrics, s'ha intensificat d'una manera extraordinària des dels inicis de la primera revolució industrial. Aquest nou context requereix noves formes de comunicació, especialment per a les situacions de distància. Això provoca que les funcions de les llengües també canviïn. L'extensió de la comunicació moltes vegades s'acompanya d'una demarcació més intensa amb la voluntat d'establir diferències entre les noves amb les altres varietats. D'altra banda, una part d'aquesta revolució descansa en les
innovacions comunicatives recents que multipliquen les opcions dels usuaris. Jürgen Habermas fins i tot ens parla d'una tercera revolució comunicativa. La primera fou la invenció de l'escriptura, que va possibilitar la preservació i el desplaçament de la paraula. La segona va anar de la mà de l'aparició de l'impremta, que va convertir tota la humanitat en lectora potencial. I la tercera, la protagonitzen els nous mitjans que empoderen tota la ciutadania com a nous autors potencials. En un cert sentit, es tracta d'una mena de democratització de la comunicació que permet que tothom pugui fer públiques les seves opinions. Val a dir que aquesta revolució tot just ha començat i, com adverteix Habermas, encara falta molt de temps perquè es consolidi. Amb tot, aquesta revolució implica molts canvis en la utilització de les llengües. Un altre canvi important, vinculat d'alguna manera al que acabem d'apuntar, concerneix a les bases per a normativitzar les llengües per a la creació de varietats de referència. Sabem que inicialment les llengües regulades foren poques, a l'espai europeu, el grec i més tard el llatí. Serà al voltant dels segles XV i XVI i XVII a Castella es dona amb una certa anticipació quan uns monarques qüestionen la preeminència de l'imperi. Així, a poc, l'ús oficial del llatí es va anar reemplaçant pel de les diferents llengües que emergien en els seus àmbits territorials. Aquestes noves llengües requerien una elaboració. Aquesta és la significació del terme Ausbau proposat per Heinz Kloss, per tal de poder complir amb les necessitats comunicatives que fins ara havien estat reservades al latí. Atès que totes aquestes noves formes de referència van néixer als centres de poder del moment, totes solien adoptar els hàbits comunicatius de les corts com a fonament de les normativitzacions. En conseqüència, es deven llengües monocèntriques. A més, com els responsables de les noves regulacions lingüístiques en general eren dipositaris d'un saber normatiu, diguem-ne, limitat, i les possibilitats de comparació eren escasses, aquestes normes, com ara l'anglesa o la francesa, presentaven una caracterització sociolingüística força deficitària. Es tracta de normatives que ja apuntaven la necessitat d'unes reformes que en alguns casos encara no s'han fet efectives a dia d'avui. Dos esdeveniments canviaran ben aviat la situació, la invenció de la impremta i la reforma luterana. La primera posa a l'abast de la gent textos de tota mena i la segona impulsa la població a llegir els textos bíblics. A partir d'aquest moment, els editors tindran un doble interès. Patrocinaran la utilització de les llengües veritablement parlades en detriment del llatí, i donaran suport a l'elaboració de normatives que possibilitin la conformació del màxim nombre de lectors i compradors dels seus productes. Això, a llarg termini, tindrà conseqüències importants en la definició de la normativitat.
A finals del segle XVIII, amb el naixement del nacionalisme modern, s'inicia encara una nova etapa. Aquesta vindrà marcada per l'inici d'un moviment que s'inscriu en l'anomenada Primavera dels Pobles, un nou context en què, dit curt, els pobles puguin guanyar la independència política o, si més no, cultural. Les reivindicacions d'aquest moviment contenen un element lingüístic. S'aspira a l'assoliment de la plenitud de les llengües d'aquests pobles, unes llengües que haurien de satisfer les mateixes funcions de les llengües dominants ungides de poder. Allora, els codificadors d'aquestes llengües, moltes vegades gent del poble, que se senten solidaris amb ell, volen que la imatge normativa s'assembli a la varietat de la llengua que s'emprèn quotidianament. Consideren que d'aquesta semblança en depèn l'acceptació. Aquesta exigència, però, serà difícil de complir. La multiplicitat de funcions comunicatives que la llengua formal ha de satisfer sempre ocasiona una diferenciació amb la llengua de tothom i de tots els dies. Tanmateix, moltes vegades l'entusiasme nacional ha obviat aquesta consideració. En general, aquestes normatives elaborades durant el segle XIX són de bona qualitat. La majoria constitueixen la base on recolza la varietat referencial quan els seus locutors transiten per la comunicació formal. La normativa proposada per Pompeu Fabra per a la llengua catalana en constitueix un dels millors exemples. Ara bé, convé no oblidar que aquestes varietats referencials, en general, almenys en part, s'inspiren en les normatives de les llengües dominants del seu temps. Són també monocèntriques i fins a un cert punt elitistes. En general, quan volen referir-se a la varietat formal, solen recórrer al sintagma llengua literària, cosa que deixa al descobert la ideologia lingüística que traspuen. Com ja he apuntat, els pobles que accedeixen a l'autonomia cultural en els inicis assumeixen aquesta limitació. Els canvis a què he al·ludit també tenen conseqüències en les llengües dominants. La descolonització, la globalització creixent i la democratització de les societats fan emergir noves qüestions sobre la normativitat. Les primeres llengües concernides per aquest problema són les llengües de colonització, que es parlen després de les independències formals en països diversos. Heinz Kloss, que Miquel Àngel Pradia cita profusament en el llibre, va ser el primer a parlar de llengües pluricèntriques. Sota aquesta denominació s'aixopluguen les llengües que tenen diversos centres formals i oficials de normativització. Aquesta serà, a grans trets, la definició que es generalitzarà més tard. El reconeixement d'aquestes diferències implica un nou posicionament de la lingüística prescriptiva, suposa un pas endavant en direcció a una democratització de la paraula. Alhora és també el reconeixement d'una evidència bastant bàsica. Cada llengua organitza la seva diversitat segons criteris diversos.
Miquel Àngel Pradilla evoca la tríada en termes que va proposar Eugenio Cosseriu, això és, la variació diatòmica, diafàsica i diastràtica. I encara hi podríem afegir més diferenció, sobretot la diamèsica. La gent utilitza tota la seva potencialitat comunicativa de manera diversificada i, així i tot, continua entenent-se. Això es feia i es fa amb naturalitat i una certa experiència és suficient perquè la comunicació reeixi. En els límits del possible, òbviament, perquè la comunicació s'entén sempre en termes d'aproximació. Per tot plegat, penso que les propostes de Miquel Àngel Pradilla van en la bona direcció, la d'una millora de, de les possibilitats d'expressió i de comprensió i al mateix temps d'una democratització de la paraula. Raonablement, algú pensarà que les solucions més simples podrien ser més eficaces, més simples en aquest sentit serien monocèntriques, però la realitat no és de simple i cal acceptar amb tota la seva complexitat aquesta multitud. Hi ha un pensament que em va venir en reflexió, en repensant tot això. Un dia seria potser útil fer una presentació comparada de l'evolució de les concepcions normatives de les llengües. Em sembla que això fins ara no existeix. I desitjo que el llibre de Miquel Àngel, ric i instructiu en tots els sentits de la paraula, tingui molts lectors que comprenguin i acceptin la complexitat de les seves reflexions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Georg. Són paraules i orientacions que agraïm a en Georg Kremnitz, és una figura internacional sobre la matèria i també ell és citat profusament al llibre de Miquel Àngel. És membre de la secció filològica, com també ho és el professor Peirató, al qual ara passant la paraula. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. És un plaer ser aquí i és tot un honor. Per tant, moltes gràcies, Miquel Àngel. Ja dic d'entrada que és un llibre excel·lent, molt ben fet i, per tant, en fi, aportarà molt a la sociolingüística catalana del present, del futur, i no només a la sociolingüística, sinó a tots els estudis sobre la llengua catalana, perquè, com ha dit ja d'entrada el professor Kremnitz, és un tema important, ho sabem tots i no cal tampoc estendre-s'hi gaire, però, en fi, és una qüestió prou transcendental i, per tant, qualsevol aportació, i més una de tan ben fonamentada com la teva, doncs, en fi, és tot un plaer de poder-la llegir. És un llibre, a més, molt, molt ben escrit i molt, molt llegidor i, per tant, en fi, gràcies de la invitació. Faré una intervenció breu preparada amb tres actes, com si fos una petita obra de teatre, l'autor, el llibre i el tema. L'autor, com que he pensat que ell no en parlaria, doncs, per modèstia, màxima de modèstia pragmàtica, he pensat que millor que en parlés una mica jo mateix. Seria un tòpic dir que era la persona adequada per fer el llibre.
és una persona adequadíssima per fer el llibre. Tenim altres especialistes en estàndard, però segurament ell l'havia de fer i gràcies d'haver-lo fet, perquè realment el resultat és molt lloable. Per què l'havia de fer ell? Per la formació que té, perquè té una formació en sociolingüística molt àmplia, molt ben fonamentada, perquè ha aportat moltes idees a la sociolingüística catalana. Té una capacitat de síntesi que en el llibre es veu molt explicitada, es veu d'una manera molt palesa, i que en un tema com aquest, tan ampli, és molt important, perquè, com comentaré, ni que sigui breument, parlem molt d'estàndards, però cada vegada que surt un estàndard concret és diferent del costat. I, per tant, la multiplicitat de casos és molt àmplia. En aquestes situacions, tenir aquesta capacitat de síntesi em sembla que és molt important, perquè permet tenir una idea molt cabal de com està, diguem, concebut el concepte i de com s'aplica, com es concreta en situacions específiques, que en el seu cas ho ha estudiat prou bé, hi ha la de l'alemany, per exemple, però també l'uso brasiler o el gallec de costat, i, en fi, si parléssim ja o penséssim en el cas que a vegades no se cita gaire de l'aranès, em sembla que les pròximes reunions de la secció filològica seran a la Vall d'Aran, i per tant l'estandardització és un tema que allà té també el seu sentit. El tema del castellà, de l'anglès, de l'italià, és clar, és molt ampli, molt específic cada una d'aquestes situacions, i per tant aquesta capacitat de síntesi, repeteixo i acabo, em sembla imprescindible. Però, a més, després dona idees a partir d'aquesta síntesi. És a dir, el llibre no és una recopilació. El llibre aporta molta informació que haurem de tenir en compte i moltes idees de cara al futur. Parlant de l'autor i dels llibres, s'hauria de recordar dues de les últimes aportacions, una de les més recents, a Catalan Sociolinguistics, el recull que ha editat a John Benjamins el 2022, i el 2015... La catalanofonia, una comunitat del segle XXI a la recerca de la normativa lingüística, editada aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, amb una idea que ha portat cua en el bon sentit, que s'ha de, en fi, s'ha de posar sobre la taula i que ha estat fructífera. Llibres anteriors, en aquest cas, que expliquen el seu coneixement directe i molt aprofundit del valencià, el 2004 va publicar El laberint valencià i el 2008 La tribu valenciana. Sort que el títol li va posar ell, perquè si li hagués posat segons qui potser hauríem tingut algun problema afegit a convertir El laberint del 2004 en una tribu en 4 anys. Però, en fi, tots dos llibres manifesten, bromes a part, aquest coneixement directe de la situació, que és imprescindible, d'altra banda, crec, per poder parlar amb fonament de l'estàndard català, o amb tots els seus accents i amb tot el que hi ha al darrere. Anem pel llibre, el segon acte, que per començar puc dir que no defuig cap tema delicat. Aquests temes els coneixem tots també. Algun potser el fa més explícit que en d'altres formulacions, que de vegades són més formulacions del corpus només. Em refereixo al tema de la identitat. Estàndard està molt lligat a identitat. I això crec que cada vegada es fa més palès i els estudiants ho entenen millor, també. La identitat lingüística es mostra de moltes maneres, el llenguatge és indexical, ja ho sabem, però el discurs també, en general. I, per tant, qualsevol situació de parla implica utilitzar un instrument que, per dir-ho en termes col·loquials, ens retrata molt, no? És a dir, sortim nosaltres com a persones retratades en el discurs, en l'accent que utilitzem, en les paraules que escollim, les oracions que anem conjuminant, etc. Per tant, estàndard i identitat potser s'haurien de posar més sovint de costat, perquè això explica també aquesta afecció en el bon sentit que tothom té respecte a la seva manera de parlar. I aleshores també la recança de vegades de deixar de parlar de segons quina manera. En fi, és un tema interessant i que Miquel Àngel presenta d'una manera clara. I és un tema conflictiu. També hi ha un altre tema delicat, molt conegut, que és la poca interacció entre les terres de parla catalana.
diguem-ne, catalanofonia, països catalans, terres de parla catalana, països de parla catalana, és igual, aquí ara la denominació no fa la cosa. El problema de fons és la poca intercomunicació, la poca interconnexió en aquests casos. No és una solució lingüística la que és esperable en aquest cas, és una solució, evidentment, política. El mateix pel que fa a un altre tema delicat, que seria la minorització. Ens podem dir que som una llengua mitjana i és així, però el procés de minorització és evident i si es mira històricament també. Per tant, no es pot oblidar que a hores d'ara continuem en un estat en què certes llengües ni tan sols apareixen en la Constitució. I m'ha vingut al cap, on va venir aquests dies quan preparava el que us podia exposar, em va venir al cap perquè un estudiant va fer en una classe d'un màster una presentació sobre la filosofia d'Althusser i va parlar del poder com a entitat que dona noms. El poder dona noms o no els dona. I quan no els dona, ets un innominat que no existeixes. I quan te'l dona, ets allò que el nom significa. Llavors em va venir al cap de seguida. Com pot un estat, per exemple, tenir una Constitució en què només surt anomenada una llengua? No? I llavors dius, esclar, comencem malament. És a dir, les altres llengües no existeixen pel seu nom, no tenen ni tan sols nom. No? En fi, és un estat que no té cap recança a no cuidar-se de certes llengües i aleshores, és clar, en relació al que és la planificació de l'estatus, doncs tots sabem perfectament que no és la millor situació. De tant en tant hi ha alguna millora i a mi fins i tot em fa il·lusió veure el Congrés dels Diputats i sentir algú que parla en català allà al mig, no sé si se l'escolten gaire, però... I no sé si l'entenen gaire, tampoc, però, en fi, com a mínim, dius, és una passa, ni que sigui simbòlica. El llibre de Miquel Àngel no només parla d'aquests temes delicats en el sentit de plantejar-los, sinó que, a més, busca algunes solucions, mira de trobar camins per anar endavant. Una d'aquestes solucions és l'establiment d'una comunitat comunicativa àmplia. En Josep Gifreu, membre de l'Institut, l'ha reivindicada des de fa molts anys. Jo ho recordo, crec que fins i tot com a estudiant, que ja era un dels plantejaments que feia. No, no pot haver-hi segons quin estàndard si al darrere no hi ha un espai comunicatiu. L'estàndard va lligat a un espai de comunicació, que era una altra noció que, per exemple, en Sebastià Serrano utilitzava molt també. L'espai de comunicació és l'hàbitat on després hi trobem determinades varietats lingüístiques. L'estàndard, també, en el sentit de camí de futur o de camí per anar endavant, ha de ser una varietat en la qual tothom se senti identificat. En la mesura que es perden persones que no veuen que l'estàndard és alguna cosa seva, l'estàndard deixa de complir la funció o una de les funcions bàsiques per la qual doncs, té sentit que existeixi. En aquesta línia, com també ha dit el professor Kremnitz, Miquel Àngel, crec que aposta més per la banda de la composicionalitat, del polimorfisme, del pluricentrisme i que amb això, allunyant-se d'un cert monocentrisme o d'un estàndard poc flexible que en algun moment s'havia plantejat, crec que amb això encerta també aquest camí de futur, com també ha comentat el professor Kremnitz. També plantejant marcs de col·laboració, més que no marcs d'exclusió o de conflicte amb altres entitats que tenen un paper polític innegable sobre la llengua, ens agradi més o menys, i per tant en la seva estandardització. I després m'ha agradat molt del llibre que planteja les relacions entre el que seria l'estandardització com a procés en general amb conceptes com la ideologia i el multilingüisme. Això no es feia a vegades tampoc gaire, o no es feia gaire sovint. Ell ho planteja en el sentit, si ho he entès bé, que no es pot continuar parlant de l'estàndard com es parlava al segle XX, ja no dic al segle XIX si en parlava algú, però al segle XX hi ha una visió de l'estàndard molt, no sé si dir estrictament sociolingüística o molt en unes determinades línies ideològiques,
I, en canvi, després, em sembla que el concepte es va obrint, que el pes cada vegada més marcat del multilingüisme fa que calgui una concepció més àmplia de l'estàndard i que fins i tot també el concepte d'accent o el concepte de varietat té cada vegada més pes, no? Perquè arriba un punt en què és bastant contradictori que la lingüística admeti, per una banda, que totes les llengües són igual de bones, parèntesi, moralment o lingüísticament, que no es pot distingir per la qualitat una llengua d'una altra, però que aleshores després no digui gaire cosa dels accents, no? I permeti aquesta mena d'estereotip tan estès mundialment, ja no dic ni hispànicament ni a la península ni a Europa, sinó mundialment, en el sentit que determinats accents tenen prestigi i determinats accents no. És a dir, la llengua pot ser molt prestigiosa, com el cas de l'anglès, però un determinat accent pot ser molt poc prestigiós i, per tant, determinades persones necessiten això que ara anomenen coach perquè els ajudin a canviar l'accent, necessiten un aprenentatge complementari perquè no n'hi ha prou a parlar una llengua amb un accent determinat. En fi, la qüestió que s'ha plantejat des de fa bastants anys ja també de l'accentisme, que és una paraula d'aquestes que comença a aparèixer i que té més importància potser de la que li hem donat. En fi, en un món postmodern i globalitzat, doncs l'estàndard segurament ha de ser diferent de l'estàndard que plantejàvem al segle XX. El major coneixement també d'altres situacions, el fet que hagin evolucionat, implica que, com deia abans al començament, és molt difícil, per una banda, parlar d'estàndard en general, perquè si ens fixem en aquestes situacions que recordo, alemany, italià, castellà, anglès, aranès, català, basc, el basc no l'havia esmentat abans, cada un és diferent, però molt diferent, a més, el cas del basc i el del català són molt diferents, però és que el del català no té res a veure amb el de l'italià, on no hi ha intercomprensió mútua. Algú podria dir, són llengües relativament similars, sí, però entre els dialectes italians no hi ha intercomprensió, i això no, els dialectes catalans no es dona... Vaja, diria que en cap cas. Llavors, tenir la capacitat de reconèixer l'especificitat del català, per una banda, però al mateix temps tenir la capacitat per poder analitzar altres situacions i comparar-les em sembla un punt molt, molt important. I tercer acte i últim, el tema, en relació a això que deia. Evidentment, autor, llibre i tema van lligats de manera que ja em perdonareu el subterfugi retòric, però en fi, és una manera d'organitzar el discurs. El tema és important, ja ho he dit, ja ho hem dit, ho sabem tots, i per tant no és una qüestió trivial i el llibre tindrà un pes que espero que, no sé, potser en futurs col·loquis que ja hem començat a pensar d'organitzar també, i en futurs llibres i en futurs debats, doncs s'anirà estenent, s'anirà desenvolupant i complexificant. Diria que avui la qüestió ja no és, allò en termes així més shakespearians o com sigui amb estàndard de Shakespeare, la qüestió ja no és estàndard o no estàndard, que potser a algú se li farà estrany, però a mi no em fa gaire d'estrany, perquè jo havia participat en debats en què la qüestió era, cal un estàndard? O no fa falta un estàndard. I per tant, de vegades, en virtut, no sé si dir d'una certa demagògia, perquè la paraula és molt dura, però d'un cert populisme s'arribava com a la conclusió que els estàndards eren una manifestació del poder i que l'únic que acabaven fent era triant una varietat a la qual s'atorgava prestigi i, per tant, desprestigiant les altres. Aquesta era una posició que encara de tant en tant treu el cap, però que jo diria que gairebé cap llengua no se la pot permetre, i sobretot llengües mitjanes o llengües minoritzades. Per tant, em sembla que el debat no és estàndard o no estàndard, sinó cal un estàndard, però aleshores el debat, la qüestió, el dilema, que em sembla que és la millor paraula que tradueix el famós binomi de Shakespeare, el dilema és quin estàndard, un estàndard més obert, més tancat, més flexible, menys, més policèntric, més monocèntric, i quan
perquè aquí al darrere hi ha un altre petit debat al qual també vaig assistir fa temps, que és la concepció de l'estàndard com una varietat dialectal o com un registre. La tradició catalana va néixer potser més aviat inclinant la balança cap a la variació dialectal i entenent que l'estàndard era un dialecte, però ja a partir dels treballs d'en Xavier Lamuela, per exemple, quedava bastant clar que hi havia un component claríssim de registre en els estàndards. Un servidor va dir simplement que els estàndards per mi no encaixen en la divisió de Gregory Carroll i abans de Halliday de dialectes i registres, perquè tenen components dialectals i tenen components de variació funcional. Crec que això fa que el concepte de llengua estàndard tingui elements de variació dialectal i tingui, en el sentit d'una varietat supradialectal, evidentment, i després tingui elements de varietat funcional, en el sentit de varietat a la qual es recorre en un context determinat. I això en el cas del català és molt clar també, i per tant jo diria que som al mig. Això i altres coses, com la qüestió dels accents i dels mitjans de comunicació que han promogut més uns accents que uns altres, ha portat, com tots sabem també, a uns malentesos terribles, en el sentit que s'ha associat l'estàndard català molt sovint amb l'estàndard oriental. Sembla que això es va trencant, esbarlant una mica, com a mínim, a poc, però encara és un dels punts que, en fi, que necessiten més feina, més pedagogia i en el qual ens sembla que ens haurem tots d'esmerçar bastant. Sap greu perquè la tradició catalana, quan te la mires, comença a ser llarga i això ja s'ha dit des de fa molts anys, no? Voldria recordar, ja que els he esmentat alguns noms, Xavier Lamuela, Francesc Vallverdú, per exemple, i en particular una salutació molt especial per Isidor Marí, el País Valencià, Rafael Niñoles, Lluís Polanco, més recentment Josep Àngel Mas, menys recentment, però amb algunes idees importants, Lluís Vicent Aracil. Tenim molts noms al darrere, perdoneu els que em deixi, que me'n deixo algun segur. Hi ha molts noms. Joan Argenter, ara que el veig, doncs no me'l voldria deixar. Per què, si tenim tanta tradició, si s'han fet tants estudis, no hem aconseguit com a lingüistes tenir una mena d'efecte en el que serien, fins i tot parlants ja cultes, d'un cert nivell educatiu, etc., del concepte pròpiament d'estàndard, perquè crec jo que la gent no sap què vol dir llengua estàndard, o perquè no hem pogut difondre més el concepte tradicional català, que hauria estat, crec, el de llengua comuna. Ja no em refereixo a llengua literària perquè, evidentment, el terme no és l'adequat, no? I entre la llengua literària de Pitarra o d'Escalante i la d'en Riba o en Carné hi ha massa tros. Però llengua comuna té, en molts sentits, el mateix àmbit que estàndard i, en canvi, sembla que no hem pogut donar-li prou empenta, prou força perquè hagi estat un terme que hagi arrelat. Clar, parlant de termes, el que dic crec que és important, perquè em vaig entretenir també aquesta setmana a buscar l'etimologia, que és un tema d'aquests que, en fi, comentem sovint i que trobo realment apassionant, i és clar, estàndard ve d'estandard, que Coromines, ara és una delícia que ho puguem consultar així, quan tens una urgència terminològica, no? Ara ja ho podem consultar directament. Clar, Coromines, a part de dir no sé quantes vegades que s'hauria d'escriure amb dues A's i no amb dues E's, diu que estàndard és la paraula que ve del germànic, cosa que també et fa pensar, clar, estàndard no és només un anglicisme, és una paraula que ha donat moltíssimes voltes, que ve del germànic, sembla, del frànsic, i que aleshores després s'estén per les llengües romàniques, passa a l'anglès, a través del francès, torna a les llengües romàniques, i per tant és un conjunt d'anades i vingudes molt, molt, molt important. No? Amb aquest món tan globalitzat, s'ha arribat a entendre realment què volem dir quan diem català estàndard o quan parlem de llengües estàndards? En el nostre gremi, els iniciats, evidentment sí. Fora del nostre gremi, jo tinc els meus dubtes que ens n'hàgim sortit. I, és clar, l'estàndard és aquesta mena, no?, de banderola, o que en els termes de Coromines, deixeu-me llegir-ho, insígnia clavada en terra com a símbol representatiu d'un exèrcit.
A veure, canviem terra per territori, que és una altra d'aquestes paraules de moda, també. Abans territori, quan jo era petit era una altra cosa, però en fi, ara el territori és el que és. I canviem exèrcit per llengua, que ja tenim prou guerres també, insígnia clavada en el territori com a símbol representatiu d'una llengua. Esclar, és l'estàndard, és l'estant, no? L'estant, pot fer un joc de paraules també fàcilment entre estant, de l'estàndard i amb estàndards, no? Però és un element simbòlic importantíssim. És a dir, és la primera adscripció, no?, de dir és la meva llengua i aquesta és la llengua d'una comunitat, no? Per tant, aquest component simbòlic, aquesta funció no només representativa, té un pes importantíssim. I aquí jo crec que ens hi hem de posar tots. I el llibre de Miquel Àngel amb això serà molt important. Hi ha una duplicitat, amb la qual acabo, que no implica un impossible, en termes també d'aquests de gairebé cinematogràfics, sinó una combinació complicada, complexa, més aviat en termes doncs, de teoria de la complexitat, i que em sembla important. I és, per una banda, fer que tothom se senti representat amb la varietat, i tornem al tema de la identitat. La varietat és un reflex de la persona, però alhora crea la persona, no és només receptiu, sinó projectiu també, ens creem amb el text que fem, per tant, ens hem de sentir representats amb allò que diem. Des de qualsevol dialecte s'arriba a l'estàndard, això és una cosa que la nostra comunitat crec que no entén en general. I per una altra banda, l'estàndard, a més de representar tothom, ha de fer el paper de llengua comuna. Clar, són dues coses complicades de mantenir alhora, de fer anar en paral·lel i de fer-les avançar de manera conjunta. Hi ha uns termes que crec que Miquel Àngel utilitza, si no recordo malament, que són els d'unitat i diversitat. Unitat en la diversitat. Això a vegades sona a consignes polítiques una mica fosques, però és un concepte de, no sé si exactament igual que polimorfisme o policentrisme convergent, una altra paraula perillosa, i aleshores donaria la idea de dues línies més o menys en paral·lel que avancen juntes i que no se separen. Per tant, ens identifiquen com a persona, ens hi sentim representats, però alhora tenim una llengua comuna. Jo crec que el llibre, si l'he entès, va per aquí i em sembla que l'estàndard no és una qüestió només de corpus, de gramàtica, de lèxic i de fonètica, sinó d'actituds, ideologia, valors i objectius. Tant pel corpus com per tots aquests conceptes que acabo d'esmentar, jo crec que el llibre d'en Miquel Àngel Pradilla contribuirà i molt a fer avançar el debat, a fer avançar els fonaments perquè puguem aconseguir o puguem continuar, de fet ja més o menys el tenim, amb un bon estàndard català. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís. És una lectura profunda que ajuda i que orienta. Per això, gràcies. I ara el Reu té dret a la defensa. I ara té la paraula l'autor del llibre, Miquel Àngel Pradilla. Bé, bona tarda, bona vesprada i bon capvespre. Permeteu-me l'exuberància lèxica, però el tema va d'això, també. A veure, deixeu-me començar dient, no, que els que em coneixen ja ho saben, que la brevetat no és una de les virtuts que em caracteritzen. De fet, avui, ja us dic, seré breu. Seré breu. Ja he estat prou extens fent aquest llibre de 300 pàgines i, en conseqüència, sereu vosaltres els que decidireu endinsar-vos-hi, els que podreu captar una quantitat de matisos importants, molt importants. Jo crec que és una lectura que ofereix molts de matisos i, a més, està escrita no des del maximalisme, sinó amb aquesta voluntat, no?, de proveir reflexió, d'incitar al debat. Per tant, seré breu. La Neus sembla que se'n riu quan he dit això, però ho intentaré, almenys. A veure, jo d'entrada el que vull fer és expressar la meva gratitud. I en això sí que m'hi estendré una miqueta. Gratitud
a l'Institut d'Estudis Catalans, a la secció filològica, representada per Nicolau Dols. No? La secció filològica des del 2005 és una segona casa per a mi. Per tant, no només li dono les gràcies per haver-me acollit avui en la presentació del llibre, els dono les gràcies perquè certament ha estat una etapa de formació impagable la que jo he tingut aquí. Per tant, efectivament, jo he pogut aquí desenvolupar les meues vocacions acadèmiques, però hi tinc moltes emocions. I això vull destacar-ho. Aquí he fet grans amics. He compartit moltes coses. Mireu, dins de la secció filològica també voldria singularitzar, avui que hi ha membres aquí, el treball que m'han anat fent sobre el tema del llibre en qüestió, és la comissió d'estandardització. La comissió d'estandardització, doncs hem treballat, hem reflexionat sobre aquestes cabòries, diguem-ho així, que he tingut l'oportunitat de presentar en el treball. I encara dins de la comissió d'estandardització voldria singularitzar la meua relació i sintonia amb Isidor Marí, que avui malauradament no ens podia acompanyar, però és una persona que s'ha llegit el llibre i n'ha fet aportacions interessants. M'ha fet obrir els ulls davant de determinades asseveracions, sempre dins d'aquell ordre que imposa en les seues interpretacions que són extraordinàries. No? Bé, comentava Lluís, no? la gramàtica sistèmico-funcional de Halliday, en definitiva, és aquell pas que després de la publicació de la llengua estàndard a nivell de llenguatge del Lluís López del Castell, on es fa un salt, no? on ja comença a gestionar-se la diversitat en un repertori lingüístic, de manera més o menys adequada, tot això s'ha anat afinant. Marí i Cassany, crec que van ser aquí a principis dels 90, doncs ja van d'alguna manera incorporar aquesta tradició, d'aquesta gramàtica, a la tradició catalana. I això ha tingut uns efectes relatius, perquè jo continuo pensant una cosa, i és que n'estem parlant moltíssim de la varietat estàndard, la varietat formal, de la varietat referencial, però en l'àmbit educatiu, que és on justament s'ha d'acabar dissenyant o treballant, més que dissenyar, potser ja l'han de portar dissenyat, no? El repertori lingüístic, això no ha tingut la presència que a mi m'hauria agradat. No? De manera que no hem estat capaços de compatibilitzar l'existència d'una varietat formal, l'esquelet de la qual és la llengua normativa, amb unes varietats col·loquials, territorials, etc., que penetren en el repertori en termes d'adequació. No són excloents pel que fa a la seva bondat, són complementàries en relació a la circumstància comunicativa en què les emprem. I això ens hauria estalviat molts de problemes en aquesta percepció en definitiva que tenim, no? Sobre aquells models del bon parlar més, com a estratègia més decimonònica ja. Per tant, bé, l'Isidor li reconec que va participar en aquest procés de canvi, de paradigma, que em sembla important. També no vull deixar d'agrair, i aquí hi ha el Joan Costa, per aquí al darrere, l'aprenentatge que ha rebut 5-6 anys, pandèmia inclosa, amb un grup curiosament no institucionalitzat d'estandardologia comparada de les llengües d'Espanya, on hi havia la Carla Amorós Negre a Salamanca, hi havia l'Enrique Monteagudo a Santiago, la Mirena Azcárate a Bilbao, en Joan Costa i jo, des de Terres de parla catalana, vaig aprendre molt, he après moltíssim i tots plegats jo crec que hem après molt els uns dels altres i ens ha permès aquesta anàlisi comparada de realitats amb denominador comú, però amb divergències, com dèiem, importants, encara millor una elaboració, deixeu-me dir-ho, una elaboració epistemològica una miqueta més elaborada. Bé, per tant, molta gratitud la que sento d'entrada amb aquests col·lectius i amb aquestes persones. A veure, em sento molt ben acompanyat a la taula presencialment i virtualment. Georg Kremnitz, jo he begut de la seva producció, he reprès la seva proposta, aquella dialèctica sobre la demarcació lingüística de les varietats, en una dinàmica on es negocia la comunicació d'una banda i la identitat de l'altra. He volgut molt d'aquest plantejament
de sociolingüística comunicativa que Kremnitz ens posava damunt de la taula. Celebro, d'altra banda, que també siga escoltant-nos avui Roberto Bain, des de l'Argentina, que està vinculat al tema de la glotopolítica, que és l'altre palabro que dèiem avui, és l'altre palabro del llibre. Són aquestes relacions de poder entre els grups lingüístics, aquesta dinàmica sovint desigual, desequilibrada, que té molta influència en tot això que estem debatent aquí. No estem parlant de llengua estrictament d'una manera tècnica, estem parlant d'un conjunt de coses que condicionen també l'anàlisi tècnica. Per això ja us dic que el llibre, en aquest sentit, ofereix molts matisos. Molt content, per tant, Georg, si m'escoltes, de la participació a l'acte i, per descomptat, d'haver acceptat de prologar-me el llibre. Per tant, el seu pròleg, sense cap mena de dubte, l'enriqueix. Jo estic tremendament content que en forma part, perquè és una persona amb qui he tingut una relació històrica molt gran, m'ha portat a Viena moltíssimes vegades i a Payback, i em sento un deute, certament, amb aquesta persona. Lluís Pairató, no? A veure, la lectura dels teus treballs, farem també un exercici que no han d'entendre els oients, com allò que diem vulgarment, passar la mà pel llom de la persona de qui parles. Els teus llibres m'han ajudat moltíssim, òbviament, des de el meu creixement intel·lectual, en el món de la pragmàtica especialment, i d'altres consideres. Has fet una possible lectura del llibre. Ja us avanço. És un llibre que tindrà lectures diferents. Tindrà lectures diferents i matisades. Uns el voldran utilitzar per una cosa i uns altres el voldran utilitzar per una altra. Això no sé si li atorga, diguem-ne, una potència especial, si és bo o si és dolent. Però aquí hi ha molta lletra petita i és important que la lectura siga molt atenta sobre aquesta qüestió. Per tant, molt content de l'anàlisi que has fet. Jo crec que m'ha satisfet extraordinàriament les grans línies que has traçat, en definitiva, sobre allò que jo he pretès explicar. I, per tant, també t'agraeixo moltíssim, no?, que hagis entomat aquesta lectura, sens dubte feixuga, no?, d'un treball llarg i matisat. I matisat, perquè fixeu-vos que és un treball que és el sumatori, en definitiva, d'una sèrie d'articles acadèmics que esdevenen capítols, amb una certa reiteració en alguns punts, però molt sintètics, cosa que els atorga encara més densitat. El llibre és doblement dens, perquè ve, diguem-ne, de càpsules comunicatives que són denses per elles mateixes. No és un llibre per emportar-vos a la llegir a la platja, però si esteu tranquil·lament amb un bon daiquiri o tal a l'ombra, doncs pot funcionar. Bé, deia que em sento molt ben acompanyat a la taula, no? Però també em sento molt ben acompanyat a la sala, per descomptat. Molt ben acompanyat a la sala. En una identitat que es podria definir en cercles concèntrics, avui aquí m'acompanya gent, gent de l'epicentre, de les meues arrels, no?, de la meua identitat, gent del meu poble, gent del meu poble, poblet que es diu Rossell, estimadíssim per mi, del Baix Maestrat, els agraïsc moltíssim a la companyia que m'han fet avui. Per cert, un epicentre emocional, l'inici, diguem-ho així, de les emocions, però també, ara que no en sent ningú, a veure, si parlem de l'epicentre de la comunitat lingüística i poseu un compàs, doncs segurament deu anar per allí la cosa, deu anar per allí, el centre de la comunitat lingüística. Va, permeteu-me aquesta fusió, no? Però hi ha hagut gent del territori, ho estic veient, hi ha hagut gent d'un territori, en definitiva, que jo parlo sempre d'un territori de Cruïlla, en el qual he dedicat un capítol precisament per una modelització específica que allí s'està donant. És aquell territori nord-valencià, sud-català i baix-aragonès, on diem les comarques de la diòcesi de Tortosa, és allí, diguem-ho així, on conflueixen referencialitats diverses,
per a la llengua, i on hi ha també un àmbit identitari que diversificat, però que també intenta treure el cap. És un veritable laboratori, és per experimentar, diguem-ho així, els que estem viciats per aquestes coses. Moltes gràcies als que heu vingut també d'aquest territori. Bé, gent diversa, som aquí molta gent, la diàspora rossellana a Barcelona també hi és, i gent de les universitats, gent de la secció filològica, etc. Molt content que m'hagueu acompanyat avui aquí. A veure, del llibre ja us dic que no vull parlar-ne massa, intentaré, el president ja em tallarà ràpidament, de ser molt breu amb això, perquè podríem encetar molts de debats i molts de fils de conversa que confio que el llibre pugui acabar encetant. Però bé, és que efectivament som davant de l'emergència, no?, de la identitat en el model de llengua públic, diguem-ho així, curt, l'emergència de la identitat en el model de llengua públic. Clar, és que el concepte de llengua estàndard ha anat evolucionant. Hi ha dues mirades que ara mateix conviuen en el temps. La primera, l'originària i clarament majoritària encara, es remunta al Renaixement, en parlava Georg Kremnitz, i inicia una etapa que anomenem la modernitat primerenca. La modernitat primerenca, l'estàndard es va concebre com un instrument fonamental per a la gestió de la governança de les noves unitats polítiques que s'estaven conformant després del període feudal. M'estic referint als estats-nació que començaven a crear-se. S'apostava perquè la gestió del coneixement i de la comunicació pública requeria un model formal que descansés en l'homogeneïtat. En l'homogeneïtat. Volia ser la llengua de tots i la llengua de ningú a la vegada. Volia ser-ho, ja sabeu que sempre ha estat així, sempre ha estat més d'uns que d'uns altres. Per tant, passava com una estratègia tècnica, però, òbviament, amb el despertar que dèiem, Lluís, de la ideologia, hem vist que més enllà de la tècnica també hi havia un, com és normal, d'altra banda, un horitzó. Fins i tot, diria jo, un horitzó de normalitat per a la llengua que es volia gestionar. Bé, deia que això, en aquesta fase, bé, teníem un tipus de model. Més tard, a partir dels anys 90 del segle passat, en un món que experimenta canvis profundíssims, la comunicació adopta noves dimensions. Una d'especialment important és la que arriba amb la globalització. Fixeu-vos que amb la globalització les estructures estatals de referència comencen a trontollar i les llengües hegemòniques internacionals agafen protagonisme. Però tanmateix, paral·lelament, van apareixent moviments de reivindicació local que volen preservar també les identitats lingüístiques amenaçades. D'això se n'ha dit la glocalització, no? La glocalització. Clar, és en aquest context sociohistòric que, en l'àmbit de l'estandardització, també ha anat fent camí una reivindicació de formes lingüístiques, ara territorials, ara de base identitària, ara, diguem-ne, sociolectals, territorials i sociolectals, sobretot, ja us dic, de base urbana, que qüestionen els models referencials que emanen de les autoritats acadèmiques, de nosaltres, en definitiva. Som a l'època de la modernitat tardana, també anomenada postmodernitat, i alguns fins i tot en diuen hipermodernitat. Som en una època diferent que ha trabucat el concepte de comunitat. Tingueu-ho present. I això té conseqüències en la mirada que es té sobre la comunicació. Aquí hi ha una línia interpretativa importantíssima. És una etapa que... sociològica, on el sentit col·lectiu que defineix l'estàndard tradicional dona pas ja a aquesta reivindicació de la identitat. Una identitat que es manifesta en uns models que volen donar satisfacció a àmbits més reduïts de la comunitat lingüística, siguin territorials, grups socials, el jovent, avui en dia, per exemple, o fins i tot comportaments lingüístics específics del parlant individual. Tot això ho tenim aquí i d'alguna manera hem de veure com ho gestionem. Clar, si en la primera època l'eficàcia comunicativa era l'objectiu de l'estàndard, d'un estàndard cohesionador del grup sencer, fetichitzava la comunicació, l'eficàcia comunicativa, en aquest segon període la identitat, ja sigui grupal o individual, pren molt de protagonisme. Tant ser conscients d'això i ser-ho, tal com està avançant això, en les diferents llengües,
les hegemòniques, especialment, que tenim a l'entorn, ens ajuda a veure noves coses. A veure, avui la varietat estàndard és difícil imaginar-la des d'una o interpretar-la en termes d'homogeneïtat. En termes d'homogeneïtat, n'ha parlat Lluís. Els models monolítics estan, francament, en desús arreu, arreu. Hi ha un catàleg de llengües pluricèntriques i un matís important amb el tema de les llengües pluricèntriques és que no hi ha un acord sobre què vol dir pluricentrisme. És a dir, el pluricentrisme pot ser organismes, pot ser una situació de gestió de la llengua amb organismes específics establerts territorialment o pot ser també la difusió d'uns models territorialitzats des dels territoris que poden estar governats perfectament per una mateixa institució. Això és damunt de la taula en el mateix debat sobre què és pluricentrisme. Per tant, continuem estant en aquest debat nostre tan evident, no? Que d'alguna manera encara ens tensiona. Dic que estan en desús, no? Els models monolítics. Ara bé, jo crec que ens convé valorar, si en situacions de minorització lingüística, i la nostra és una situació de minorització lingüística, fins i tot la nostra administració ho ha acceptat, això ja. I no és una broma. Ens havíem resistit a Catalunya Estant a parlar de minorització lingüística. La nostra situació de minorització lingüística, a més, és una minorització molt especial, que és a la base de molts malentesos i desacords en l'establiment del model formal. Perquè la nostra minorització presenta graus de minorització molt diversos, horitzons de normalitat molt diversos en els diferents territoris. No és el mateix la situació de la llengua a Catalunya que la situació de la llengua al País Valencià, que la situació de la llengua a les Illes o la situació de la llengua amb problemes importants de transmissió lingüística intergeneracional a la Catalunya del Nord, a l'Alguer. No és el mateix l'horitzó de normalitat que es té en aquests territoris. I en la mesura que volem definir una llengua referencial des d'aquests territoris, l'horitzó de normalitat fa que es trien unes determinades opcions, es prioritzen unes determinades opcions enfront d'unes altres. Mireu, en situacions de minorització extrema, i ara la Neus ja diu, veus com tenia raó? No parlaré més. En situacions de minorització, extrema, als usuaris de la llengua els és molt difícil imaginar un model distanciat de la seva parla col·loquial. I això, certament, és un tema que no el podem perdre de vista. I l'hem de vigilar moltíssim. L'hem de vigilar moltíssim perquè el problema no és lingüístic, sinó d'horitzó de normalitat. I el que hem de millorar no és adaptar el model allí, sinó millorar l'horitzó de normalitat. Alerta amb aquestes qüestions. Si no, difícilment ens en sortirem aquí. Per tant, tenim una pedra a la sabata important en la gestió col·lectiva d'aquest fenomen. Per tant, convé valorar si en situacions de minorització lingüística l'exacerbació de la identitat pot tenir conseqüències indesitjades. Que jo crec que sí. Aquesta exacerbació de la identitat pot tenir conseqüències indesitjades, no ho dubto. Per tant, jo el debat, i ha fet una molt bona lectura Lluís, jo el situaria en l'establiment dels límits d'una identitat que pot arribar a col·lapsar el concepte de llengua comuna, que pot arribar a col·lapsar el concepte de llengua comuna. I alerta que la nostra llengua, a més de mantenir el seu cromatisme lingüístic, aquesta riquesa geogràfica i fins i tot social que pot arribar a expressar, també ha de satisfer situacions comunicatives on la identitat ha d'abraçar la totalitat de la comunitat lingüística. Des de la diversitat, sí, però una diversitat moderada. És aquí on hi ha un debat que podem continuar en un altre moment i que el llibre, diguem-ne, us posa damunt de la taula. Acabo. El llibre respon a un objectiu sincer, un objectiu franc d'incorporar-me a fons en un debat en el qual sempre hi he estat, que jo veig, diguem-ne, molt desenfocat en moltíssimes ocasions, amb subterfugis al darrere, sobretot vinculats a l'horitzó de normalitat que volem a la llengua, que ens tenallen i ens poden crear veritables problemes, fins i tot per a la mateixa viabilitat comunicativa del català. Vull participar-hi d'una manera honesta, d'una manera
clara, sentida, perquè em preocupa la qüestió. I em preocupa veure plantejaments, avui en dia ja ho veieu, els canvis de lideratges, la glotopolítica, per si algú pensava que no existia, els nous contextos de lideratges polítics fan que tenim una atenció especial al particularisme. Un particularisme que des del mateix valencianisme ens arriba amb uns terceviaires que... En definitiva, més que tindre un horitzó de llengua comuna, allò que tenen bàsicament és l'horitzó d'una llengua que volen individuada, encara que siga la mateixa. Això passa aquí, passa a les illes, són models d'individuació, en definitiva, que fixeu-vos que els patrocinen, en definitiva, són els liquidadors de la llengua. Per tant, trobar l'equilibri per a mi és fonamental. Debatre sobre aquestes qüestions, encara que siga per treure'm la raó, jo crec que serà molt important. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Em sap molt de greu que hagis dit totes aquestes coses perquè les hauria volgut dir jo. I tu ho has dit molt bé. I les has escrites molt bé. I jo m'ho he passat molt bé nedant dins el llibre i la primera cosa que puc assegurar és que tens molta raó quan dius que aquest llibre permet moltes lectures diverses i que és molt suggeridor. Jo m'he anat apuntant una sèrie d'idees quan el llegia i segurament la més greu de totes és que ens hem equivocat molt, tots. Fa 150 anys que ens equivocam. Ens varen creure aquella sentència de Marià Aguiló, aquella que diu que poble que sa llengua cobra se recobra a si mateix. Això no és així. Això és fals i té la culpa de molts dels nostres problemes. Hauria de ser poble que se recobra a si mateix fa el que vol en la seva llengua. Però això no ho hem entès i hem caigut en la trampa de fer un miratge, de fer una realitat paral·lela que és una llengua codificada, recodificada i re-recodificada tantes vegades com vulgueu, però mentrestant anant perdent terreny davant altres llengües, perquè la situació, com s'explica molt bé en aquest llibre i com s'explica també molt bé en una altra lectura que us he de recomanar, que és el capítol de Miquel Àngel Pradilla i Isidor Marí en un volum que es diu Usos socials del català, que ha publicat aquesta casa recentíssimament com a resultat d'un procés de debat intern, l'elaboració del document transversal, el document científic transversal de l'Institut d'Estudis Catalans. Allà, i també en el llibre, veureu que els dos problemes bàsics es diuen subordinació i fragmentació i que aquests dos problemes estan, òbviament, lligats un amb l'altre. Precisament m'havia apuntat això perquè em sembla que és una troballa important de la diferència d'horitzons de normalitat que cercam. A mi, i ho dic, personalment, em sap molt de greu que no hi hagi un discurs polític tendent a la gnosi. Jo crec que la voluntat de gnosi és una manca important en el nostre panorama com a comunitat lingüística que més o menys cerca la pervivència. Sense això, em sembla que es poden fer molt poques coses. Coincideixo molt bé amb el discurs de Josep Gifré. Cal relativament poca planificació lingüística. L'òrgan no ens crearà la funció, no? Aquesta és la idea. I doncs, si tenim un territori per créixer, podrem fer allò o podrem creure en allò que no hi ha cap esperit inútil si creix lliure
com era, no hi ha cap esperit inútil si creix lliure en la seva virtut, que deia Riba, i també la llengua creixerà en la seva virtut si tenim un territori comú. I aquí serà una mica igual si hi ha un centre codificador, si n'hi ha dos o si n'hi ha 30, perquè serà la mateixa comunitat lingüística. Ja veieu que la meva feina, amb perdó, jo me la crec poc, perquè jo sempre he predicat un perdoneu, només en aquest camp, un cert liberalisme, no? De si no hi ha tanques per a la llengua i si no està subordinada, aleshores la llengua s'autoregula. Això no és així actualment per la nostra situació nacional a tots els territoris. I aleshores ens passa el que ens passa, que és certament una desgràcia. M'ha agradat molt, en aquest sentit, m'ha agradat molt el concepte que tu fas servir i que prové del nostre company Kremnitz, de la consciència com a instrument de delimitació, no? dels parlars. Perquè jo hi crec. Però jo hi crec en el sentit que diu el catecisme de l'Església Romana, que és el referent moral no és extern, és intern, és la consciència. Però la consciència, no qualsevol consciència, la consciència rectament formada. No? I aleshores, si el parlant té una consciència rectament formada, que això s'assoleix amb un país integrat, amb unes estructures, amb un espai audiovisual de comunicació, aleshores sí que pot funcionar. També en Miquel Àngel posa moltes precaucions en aquest mateix sentit de la consciència com a delimitadora, perquè aleshores ja s'entra en el joc polític. Però és que és això el que ens fa mal, perquè no és una qüestió de relacions entre llengües, ho diu ell, i ho va dir Louis-Jean Calvé, i ho ha dit altra gent, com Jim Cummins. No és un problema de relacions entre llengües, és un problema de relacions entre els grups humans que parlen les llengües, i aquestes relacions es diuen mecanismes de poder. Un magnífic títol, per cert, del meu estimat col·lega, ja desaparegut, Antoni Artigas. I doncs, jo encara faria més voltes i més voltes de la quantitat de suggeriments que m'ha fet aquest llibre, però el que vull fer ara és un agraïment a Miquel Àngel, i per això, com que ja he citat dos poetes, sempre se n'han de citar tres quan comences, acabaré amb uns versos que només podeu prendre en el bon sentit de la paraula, de Miquel Àngel Riera, tres versos que, és clar, quan jo he nedat dins l'oceà enorme d'aquest llibre, la quantitat d'illes, illots, costes llunyanes que m'han vingut al cap m'han fet recordar aquests versos. Diu: tu me fas engrandir les ànsies de misteri, m'agrada en tu sentir-me perdut dins la mar gran, m'atreu anar sens rumb aquest no tocant terra, del qual ara ja en deim Miquel Àngel Atjà. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo tinc apuntat del servei de protocol que diu: el president convida els assistents a un torn de paraules. Jo crec que l'he consumit tot sol, però som generós i conscient d'això. Si qualcú vol fer una aportació, aquí tenim en Josep Moran, que és el primer que ha demanat la paraula, i espera un segon, Josep, que et donem un micro, perquè hi ha gent que està connectada i si no, no et sentirien. Ara, endavant, per favor. Curiosament, aquest tema jo l'he viscut no pel que fa al català, sinó pel que fa al basc. La meva mare era basca, i el basc és una llengua molt petita i que tots els que parlen consideren que són bascos, que parlen basc, entre ells no s'entenen. Els biscaïns, molt sovint, amb els guipuscoans, no s'entenien. Fins i tot les misses eren molt diferents. I per això
l'acadèmia, quan era en principi una llengua molt col·loquial, de la llengua, doncs, quan hi ha hagut sistemes de comunicació importants com la televisió, la ràdio, així, molt generals, s'ha hagut de fer una llengua unificada, el batua, que diuen, oi? De batua ve de bat, que vol dir una, oi? Bé, m'han recordat el fenomen aquest en un àmbit tan, tan petit com és el de la llengua basca, tot el problema que comporta aquests fets, res més. Moltes gràcies, Josep. No sé si hi ha ningú més que vulgui dir res. Sí. Sí, bon vespre. Primer de tot, vull que me disculpeu. Jo no som de formació lingüística ni filològica, sóc d'història, així que la precisió tova no serà tan acurada. Un dels problemes que he anat veient darrerament, precisament amb aquesta fragmentació o cerca per l'autenticitat lingüística, és, jo som de Menorca, i veig que en el cas de jovent menorquí, d'esquerres, és a dir, que no neguen la unitat de la llengua catalana, cosa que no és per tant gonella ni semblant al blaverisme, comencen a reivindicar amb accés, no sé si amb accés, però fortament, aquesta especificitat menorquina de l'article Salat, del vocabulari ultraespecífic menorquí o fins i tot de certs municipis, i tot preocupant, no?, de com, si bé aquesta preocupació per la fragmentació del secessionisme lingüístic s'ha aclarit, de com ara està calant aquest discurs contra l'estàndard, contra aquesta llengua comuna, que seria de llengua comuna, per reivindicar cada vegada més les particularitats insulars o menorquines, deixant de banda llavors aquesta idea de llengua comuna. I vas perdonar que m'he anat un poc així, però és el que volia dir. Jo crec que... No sé què noms, m'ho dius? Moritz Werner. Ara sí que te reconec. Doncs això que ha dit en Moritz, jo crec que té raó i que il·lustra un punt important, que una cosa és confessar i mantenir la idea de la unitat de la llengua, que és una simple declaració ideològica, i una altra cosa és treballar per un concepte que no és el de la unitat de la llengua, però que per mi és molt més important, que és el de la integritat de la llengua. És a dir, una llengua que serveixi per a totes les funcions comunicatives humanes. Una llengua íntegra, que requereix tenir tots els registres i també, naturalment, el registre estàndard. Aquest és el perill, és un perill que aboca directament a la fragmentació, i sí, és molt interessant i té a veure amb això que parlaven de la consciència rectament formada com a instrument de delimitació dels parlars. Gràcies per aquesta aportació. No puc entrar, diguem-ne, a fer ara un fil, perquè és un debat important, de fet ja l'hem apuntat. És aquesta, diguem-ne, aquest canvi de paradigma en aquesta modernitat tardana està auspiciat, diguem-ne, per un entorn sociològic que trabuca la col·lectivitat. Ja us ho he dit, la postmodernitat té això. I aquests sociolectes de base juvenil estan apareixent a totes les llengües d'Europa. Les estem veient, obrim la finestra, però això no és un fenomen nostre, és un fenomen que es dona a tot arreu. Hi ha una necessitat, Lluís, d'indexicalització grupal que va més per sota dels àmbits, diguem-ne, de lleialtat grupal més grans. I aquesta necessitat de mostrar la seva identitat es fa d'una manera natural, fins i tot des d'un prescriptivisme popular que convida a evitar la norma. I això té problemes, és a dir, té conseqüències aquesta qüestió si no som capaços d'explicar bé aquest tema. Té conseqüències, especialment en les llengües minoritzades, que són llengües que no han assolit una consciència col·lectiva de norma encara. I això ens passa a nosaltres. Per tant, nosaltres, per desestandarditzar, per anar cap aquí, hem de mirar també, no?, de ser capaços de consolidar un model musculat també de llengua comuna des de la diversitat, però establint, i aquí ve la gran operació, no?, veure aquests límits on són, on els trobem.
Doncs moltes gràcies a tots per la vostra assistència tan nombrosa i tan entregada. Gràcies. Allà.